Benvinguts a aquesta informació meteorològica i prediccions per Akbar. Déu-n'hi-do la calor que està fent, no pas aquí, sinó a l'hemisferi austral. El que ens va passar aquí a l'estiu està passant ara allà, el seu estiu, a Xile, rècord de temperatures elevadíssimes, i això que veuen és des del satèl·lit els focs que estan cremant a moltes zones d'aquest país, amb temperatures rècord. Aquí tot el contrari, estem tenint força fred, i amb la molt grata sorpresa de les pluges de dimarts, van ser poques hores, però molt ben caigudes, precipitacions que van provocar algunes rieres, que baixessin, alguns rierols, alguns rius, amb aquesta sequera va ser aigua beneïda, i també la neu. Podem veure en aquestes imatges del Ripollès una nevada maca de 5, 10, 15 fins a 30, 40 centímetres en alguns sectors i fins i tot a cotes relativament baixes, com podem veure. Això sí, anem a fer un repàs del comportament del mes de gener, que va seguir amb la línia de tots els mesos anteriors. Molt sec tot el mes de gener, tret d'aquest sector de la Noguera, del Segrià, del Pallars Jussà, però vaja, va ser molt local. Mentre que el mapa maco de veure és el del dimarts, amb aquestes pluges per fi generals, sobretot a les comarques de Girona, part de Barcelona i també a les de Tarragona, menys a les de Ponent. Anem a veure ja les prediccions meteorològiques. Plourà més? Doncs no. A curt termini, no. De moment no es preveuen pluges. Ho podem veure en aquest mapa, en el que efectivament sols pràcticament tots els dies la perturbació que ens ha afectat ja serà notícia, ja serà història, i les temperatures que es mantindran força baixes en conjunt. Farà fred, però de dia no tant. A partir de dilluns, vents una miqueta llevantats, amb augment de núvols, sense precipitació. Vegin, 28-29% es troben els embassaments. Han pujat una miqueta, fruit d'aquestes pluges, però vaja, necessitem molta més aigua. I a llarg termini, què és el que passarà? O a mitjà termini, millor dit, doncs hi ha una possible entrada de llevant, que entre el dijous i el divendres, però no la veiem massa decidida. Tant de bo ens equivoquem. Després, poca pluja i a veure si al final del període. Acabem amb una bona notícia. Sembla que març es presenta plujós. Més informació d'aquí uns dies.